Només l'àrea de cooperació dels governs locals implementa polítiques de cooperació. Fals. Cada àrea d'un govern local hauria de tenir en compte l'impacte global de les polítiques que fa. Podem implementar mesures que contribueixin al desenvolupament sostenible i al respecte dels drets humans. I també podem aportar el nostre coneixement i experiència en la nostra àrea per aportar solucions contra les desigualtats globals. Per tant, la cooperació és una política transversal, de tot el govern local.